Anem a continuar la sessió amb un bloc on parlarem de les principals novetats, ja no des de la perspectiva de l'ordre nova respecte al pla marc estatal que fèiem referència abans, sinó també per tots els presents que esteu duent al GECAT i, per tant, esteu duent l'ordre de l'any 96. Val? Jo abans de començar a explicar els canvis, vull fer una petita introducció de 2 minuts, molt bàsica, però crec que és important, especialment perquè des que es va publicar l'ordre hem rebut trucades, algunes amoïnades, i veiem que alguns cops no queda clar que el pla de comptabilitat pública no és un pla de caixa, no és un pla de partida única, no és un pla que només tregui la liquidació del pressupost, no és això. El pla comptable és un pla de partida doble, igual que el pla general, s'assembla moltíssim. És un pla integral. Quan rebeu el llibre, el pròleg que hem fet parla de que és un sistema únic i integral que a base dels mateixos assentaments, no hem de picar 2 vegades els assentaments, són assentaments únics, igual que la comptabilitat financera. L'única diferència és que aquest pla, la seva operativa té una dinàmica diferent i, per tant, no només informa, com veiem aquí, el balanç, quan volem informar comptes de patrimoni, actius, passius, el nostre patrimoni net, també ens informa el resultat de l'exercici, és a dir, el compte de pèrdues i guanys, que això seria el que seria exactament igual que el pla general comptable, però, a més, els mateixos assentaments ens informen dels apunts que van a la liquidació del pressupost. Amb això introdueixo els 2 principis comptables que estableix el pla de comptabilitat pública, a diferència del que és el marc del pla general, que també han rebut una redacció diferent a la que ja tenien. Aquests principis ja existien en l'anterior pla, però reben una redacció un pèl més afinada. I és molt important el principi d'imputació pressupostària. Aquesta és la diferència entre les operacions que potser tenim més al cap en el compte de pèrdues i guanys, a la comptabilitat financera, de requisits que ha de complir una operació per ser registrada la liquidació del pressupost. Aquesta és la segona part de l'operativa del pla comptable. I aquesta es defineix amb el que teniu aquí baix. Perquè una operació vagi al pressupost han de passar 2 coses bàsiques. Ha de tenir caràcter líquid i exigible, i caràcter líquid no vol dir que la cobri i la pago. Vol dir que la cobri i la pago, però també que tinc previst cobrar-la i pagar-la en aquell exercici, l'exercici en el qual estem operant, l'exercici corrent. I després ha d'estar dictat per l'acte, per l'òrgan competent, ha d'haver un acte dictat per l'òrgan competent. És a dir, jo puc haver rebut una justificació d'unes subvencions, però si aquesta justificació no està revisada i l'òrgan competent no ha autoritzat el reconeixement d'aquesta obligació, això no és una obligació reconeguda al pressupost. Per tant, ja veiem que hi ha diferències entre una i l'altra, però els assentaments van junts. Van junts, i aquest és un exemple una mica il·lustratiu per desveir aquests dubtes que estem tenint, especialment perquè amb el tema de l'àmbit subjectiu han trucat empreses que estan preocupades que si això ens donarà més feina. No, els programes informàtics són del mateix estil. L'únic que la lògica comptable, quan fem, en aquest cas és un exemple, quan fem un ingrés comptable, fem una B que se'ns informa en el compte de resultats, però alhora, si aquest ingrés també és pressupostari, és un reconeixement d'un dret pressupostari, se'ns en va el deure d'aquest compte 430, un dels comptes més importants del pla, i ens informen la liquidació del pressupost. I el mateix ens passa amb les despeses. Les despeses les registrem amb un únic assentament, i si aquesta despesa a més és pressupostària, se'ns va amb una B a la 400, aquí ho teniu en vermell, i se'n va a la liquidació del pressupost. Aquesta és la diferència en el tractament del pla, però l'operativa és semblant, vull dir, no hi ha assentaments a part, és partida doble, el que passa que les comptes tenen una lògica, tenen una forma de pensar diferent. Val? Llavors, segon principi, novedós, en el sentit de que es diferencia del pla general de l'empresa, però que ja estava incorporat també en el pla públic i que rep una altra redacció, és la desafectació. Aquest principi general que els ingressos del pressupost financien la totalitat de despeses. Quan es trenca aquesta regla, quan parlem que hi ha un finançament afectat, és quan hi ha un ingrés que per una norma, per un conveni, perquè hi ha un agent tercer que ens financia específicament una actuació o una inversió, ens estableix que aquest finançament va destinat només a aquella despesa. Quan aquest principi es trenca, el que diu la comptabilitat és que s'ha de fer un seguiment d'aquests projectes de despesa i de les seves desviacions. Això també ho incorpora al pla específicament i obliga a donar la informació a la memòria en relació a aquestes desviacions i l'estat d'execució d'aquest finançament afectat. I ara ràpidament hem desglossat les novetats que creiem significatives, n'hi ha altres. Aquestes primeres que explicaré són en relació a l'ordre del 96, per tant,
Hi ha temes una mica més profuns. I després farem un bloc de les novetats que específicament, que són 6, hem incorporat en la nostra ordre respecte al pla marc del 2010, el pla estatal. La primera és aquest concepte que crec que és molt important tenir quan estem operant amb comptabilitat pública. Els actius corrents, el que anomenem l'immobilitzat, els béns actius, l'estructura fixa de l'empresa no és només... no està només dirigida ni ha de complir només l'esperar rebre fluxos d'efectiu en la nostra activitat. A la comptabilitat pública és molt important tenir present que hem d'incorporar aquí el que anomenem els béns amb potencial de servei. Per què? Perquè formen part de l'immobilitzat, el que passa que no s'espera d'ells més rendiment que oferir un servei a l'interès general. Val? Llavors, això sí que rep una redacció diferent al pla i estableix la seva valoració al cost de reposició net. Això va lligat al punt tercer que ara us comentaré en relació al que comentava també el senyor Canada respecte al registre d'infraestructures i béns del patrimoni històric. Segon punt important és la possibilitat de la revalorització de l'immobilitzat. El pla ho estableix com un punt excepcional, restrictiu, ha de complir tota una sèrie de condicions, aquests béns han de tenir una valoració de mercat transparent, fiable, s'ha de fer homogèniament per tota la mateixa tipologia de béns i s'estableix l'autorització de la intervenció general en cas que es volgués procedir a aquesta revalorització. La seva contrapartida seria un augment, lògicament, al patrimoni de l'entitat. Per això aquesta singularitat i aquesta excepcionalitat. Tercera novetat, la regulació de les infraestructures d'ús general i béns del patrimoni històric. Tal com diu el pla, es poden registrar l'actiu sempre que s'esperin beneficis socials, aquest element més intangible que no esperem d'ells uns fluxos d'efectiu, sinó altres aspectes més adreçats, com lògicament, a una entitat pública que té com a objectiu la prestació d'un servei a l'interès general. Aquí hi ha un aspecte en el qual s'obliga o s'estableix que ha d'estar en el balanç de l'entitat tots aquests béns, però en el cas de valoracions de béns poc fiables o de difícil valoració, ja han tingut bastantes consultes, no sé, l'exemple d'un museu que té moltes peces en un magatzem i que, evidentment, valorar 5.000 peces petites que no estan ni en exposició doncs no tindria més sentit que haver de fer un treball que tampoc trauria més informació en els comptes anuals. Llavors, el que estableix el pla que en aquests casos es pot no afegir en el balanç d'aquesta entitat, però s'ha d'explicar a la memòria, com així ja està fent alguna entitat en aquest cas. Les valoracions de les permutes tenen un matís que anomenarem, que és que el pla general públic estableix que quan les permutes no similar, és a dir, de tipus comercial, es fa pel valor raonable del bé rebut. I en canvi el pla general, normalment, si utilitzeu el pla general, estableix que aquesta es fa pel valor raonable del bé rebut amb la limitació, el límit màxim del valor raonable del bé rebut. Molt important aquest apartat, els comptes del grup 0, els famosos comptes de seguiment pressupostari, passen a ser optatius. Lògicament, des de la intervenció considerem i recomanem que es portin aquests comptes. De fet, tots els aplicatius de comptabilitat pública estableixen l'operativa de registre amb el seguiment pressupostari. Ara, bé, si hi ha alguna entitat que opta per no fer el seguiment, el pla realment estableix que és de caràcter voluntari. I ara sí, molt important, aquest tema el desenvoluparem a la sessió posterior. Hi ha dues normes de valoració que considerem molt significatives per la importància de l'operació, en aquest cas les transferències i subvencions concedides i rebudes, i les adscripcions i cessions de béns i drets. Són dos operatives molt típiques de l'administració i que també estem veient que en determinades ocasions en els comptes anuals no s'estan registrant bé aquestes operacions i poden alterar la presentació dels comptes, dels balanços, dels comptes de pèrdues i guanys si no es fa una correcta periodificació i registre de les mateixes. Tot i que en la sessió posterior ho farem amb calma i ho explicarem amb detall, perquè a part així respondrem a moltes peticions que teníem d'entitats que deien a veure si algun dia feia una sessió, aprofitarem una estona per fer-ho. El pla estableix un criteri bàsic en la diferenciació de les subvencions a l'hora de presentar-les als comptes anuals. Hem de distingir sempre les que són de caràcter reintegrable de les no reintegrables. I això és important perquè les reintegrables, les que tenim aquí baix, són les que hem de comptabilitzar com un deute, per això mateix, perquè són reintegrables i a data d'avui, a data dels comptes anuals, s'han de reintegrar, estan en aquesta condició. Això no vol dir que l'any que ve, si ja compleixo les condicions, perdin aquesta qualificació.
Com es defineixen les no reintegrables? Pues quan compleixen aquestes tres condicions. Hi ha un acord de concessió, hi ha un compliment de les condicions del seguiment i no hi ha dubtes raonables que es percebrà. Per tant, cada empresa ha de valorar aquesta qualificació perquè en un cas, aquí tenim un quadre resum que també desenvoluparem després, les reintegrables ens van al mateix grup de l'endeutament, dels deutes, al passiu, i les no reintegrables ja formen part del patrimoni net de l'empresa. Això és molt significatiu perquè altera molt la presentació dels comptes d'aquestes entitats. Després farem una referència, aquí de moment només parlem d'aquelles transferències i subvencions rebudes, no de la mare, no de l'entitat propietària, suposem la Generalitat, que és propietària d'una de les nostres entitats. Aquí seria el cas d'una entitat que no és propietària de l'empresa de l'entitat que comptabilitza, perquè hi ha també un matís que ara explicarem i que hem incorporat alguna diferència en el nou Pla General Comptable. Quan tenim registrades les subvencions no reintegrables al patrimoni net, lògicament es periodifiquen i es van traspassant al compte de resultats com un ingrés en funció d'aquests criteris que veiem aquí. Molt coneguts, quan són pel dèficit de l'any van a ingressos corrents de l'any, per despeses específiques en funció de la meritació de la despesa i en cas d'adquirir actius o cancel·lar passius en funció de la depreciació o la baixa d'aquest actiu i d'aquest passiu. Això no es modifica en relació a el que ja coneixem. La segona part seria al revés, les subvencions concedides. Aquí sí també que volem remarcar la importància del registre de la subvenció concedida, no en el moment que liquidem o que ens donem la despesa d'aquesta subvenció que hem concedit a un tercer. El pla de comptabilitat pública, tant el pla Marc, però també el nostre, el pla l'ordre de la Generalitat, estableix i obliga a que en el moment de la concessió l'empresa ja ha de fer un registre comptable, malgrat aquesta subvenció encara no es liquidi perquè encara no ens han justificat o perquè encara queden condicions a complir. En aquest moment cal reconèixer un actiu al balanç, un actiu de caràcter financer, com si fos un préstec concedit. De fet, quan concedim la subvenció, en aquell moment té caràcter reintegrable i quan el beneficiari va complint els seus requisits, va adoptant o pot passar en algun moment el caràcter no reintegrable. Però el balanç ha d'haver-hi la foto de que s'ha concedit aquelles subvencions i que estan a l'espera de complir-se. Per tant, hi haurà una contrapartida a l'actiu. Aquí ho veieu, subgrup 25 o 54, en funció si la inversió financera és a curt o a llarg, i contrapartida amb un passiu, amb un creditor extrapressupostari, a l'espera, com dèiem, de complir, que sigui líquid, exigible, i l'òrgan competent hagi dictat l'acte corresponent per traspassar-ho al pressupost. Què vol dir això? Que pel principi de meritació, a final d'any, totes les empreses que concedeixen subvencions, i l'administració també, ha de procedir a revisar l'estat d'execució d'aquestes subvencions i registrar una dotació a la provisió, aquí ho veiem, amb el compte corresponent de despesa, amb contrapartida a provisió, per donar la informació d'aquella subvenció meritada però que no està encara liquidada. Això és molt important perquè ara ja no tant, la veritat és que s'ha millorat molt en general la presentació dels comptes, cosa que aprofito per agrair, hi ha hagut molt interès i en aquests últims anys hi ha hagut un avanç molt important. No obstant, ens hem trobat en algun cas amb empreses concedents a subvencions que no tenen real balanç, però en canvi ja, per exemple, el mes de novembre ja havien concedit un munt de subvencions que estaven a l'espera de liquidar-se. Doncs no, el balanç ha donat aquesta informació, norma de valoració 18a. La sisena novetat que creiem destacable és les excepcions i les cessions, norma de valoració 19a. Canvia el tractament i canvia també la forma de valoració, això és un resum que us posem, tant des del punt de vista del cessionari com des del beneficiari d'aquest bé o dret. L'important que estableix el pla és que ho divideix en funció de la vida útil. Si la vida útil és similar o superior a la del bé que cedeix o s'adscriu, el tractament comptable s'ha de donar de baixa per l'ens que el dona, es dona l'alta en funció de la naturalesa del bé, en aquest cas hem posat l'immobilitzat material, un ho valora el valor comptable i l'altre el valor raonable. I quan és inferior a la vida útil, l'entitat que cedeix no fa res a la seva comptabilitat, només ha d'anar registrant el deteriorament i en canvi l'altra entitat ho registra el valor raonable dins l'epígraf de l'immobilitzat intangible, perquè és inferior a la vida útil del bé. També això ho desenvoluparem a la següent sessió amb més detall. I ara sí, ara us comentem sis novetats que estableix el pla, el nostre pla, el pla de comptabilitat, la nostra ordre, l'ordre 137. Jo
destacaria una de caràcter major que ja ens ha avançat el senyor David Canada, que és l'àmbit subjectiu. Aquest àmbit subjectiu que intenta, com ha dit, endreçar una mica, aportar una mica d'homogeneïtat en el que és l'ús o l'aplicació del pla comptable en el nostre sector públic. Som conscients de que tenim un cert desordre, com dèiem, no? En quant a, de vegades no van juntes la forma jurídica, el fons de les operacions que realitza una entitat, per això també hi ha una via d'excepció, però en canvi sí que tenim algunes entitats que clarament haurien de canviar el seu pla. A moltes d'elles ja hem parlat. Això també podem aprofundir-ho a la següent sessió. Els casos particulars està bé que ja els parlarem a banda, però en definitiva sí que revisarem el finançament de les entitats, les activitats que fan, per establir fer una primera revisió i parlar amb cada una de les entitats en el cas que veiem, detectem que el pla comptable no és el correcte. Val? Segona novetat, que seria el punt 8è, hem inclòs un compte que faltava al pla marc estatal. No hem acabat d'entendre per què, perquè són les pèrdues per insolvències definitives, per crèdits incobrables. El pla marc estatal ho registra tot en l'epígraf de despesa financera, amb un compte 667 de despesa financera, és l'única que hi ha per registrar les pèrdues definitives d'insolvències. Considerem i creiem necessari que el resultat d'una empresa tingui dividida les pèrdues per insolvències de l'activitat d'explotació de les de caràcter financer, perquè si no tergiversa absolutament el resultat. Per tant, s'obre aquest compte que no trobareu en el pla estatal marc. La següent novetat, com us avançava, és el tractament de les aportacions de capital. Aquí tenim un resum, i especialment per dos tipus d'aportacions que no quedaven clares i hem volgut aclarir en la nostra ordre. Són les aportacions per compensar pèrdues d'exercicis anteriors i les aportacions que fa la mare, no? La Generalitat, normalment, a una de les seves entitats, és a dir, la propietària a una de les seves entitats, per la cancel·lació d'endeutaments quan aquest endeutament no financia específicament una inversió o una activitat concreta. En aquests casos hi havia el dubte i vam tenir en alguns comptes anuals d'alguna entitat i amb imports significatius que hi havia una cancel·lació d'un gran endeutament, la Generalitat feia una aportació de capítol 8 i segons deia la norma de valoració 18ena havien de registrar un ingrés de l'exercici, conforme aquella entitat aquell any tenia un benefici molt gran que la veritat tergiversava molt la realitat de l'operació, perquè en definitiva era un canvi de masses patrimonials. La Generalitat li feia una aportació al seu patrimoni, se li cancel·lava un passiu en el seu balanç. Llavors, l'ordre en la nostra norma de valoració trobareu un redactat diferent en el qual tant les aportacions per pèrdues d'exercicis anteriors, quan la Generalitat, per acord de govern, aprova aportar pèrdues, fer una aportació de capital per compensar pèrdues a una de les seves entitats, com les aportacions per cancel·lar endeutaments d'una de les seves entitats, van directament al patrimoni de l'entitat. Per tant, no passen pel resultat, sinó que ens incrementen el patrimoni perquè i aquest patrimoni està decrementat per les pèrdues acumulades i l'altre perquè canviem un passiu, canviem un endeutament per una aportació en el patrimoni de l'entitat. Val? Hem obert uns comptes específics per operacions urbanístiques. Això va molt centrat als consorcis urbanístics. La Generalitat, per les competències que li dona la llei d'urbanisme, té creats moltíssims consorcis urbanístics. Alguns d'ells ja s'han començat a adscriure a la Generalitat i alguns d'ells estan operant. Tenen una dinàmica comptable amb unes operacions molt concretes que hem cregut necessari obrir-los, dedicar-los determinats comptes a l'epígraf d'ingressos i de l'immobilitzat. Aquí bàsicament afecta l'Incasòl, que és l'entitat que porta o supervisa l'activitat i el registre d'aquestes operacions i bueno, també ja està comentat amb ells i amb la supervisió que fem dels consorcis ja s'han començat a incloure aquesta operativa, però ens semblava important preveure-ho en el nou pla de comptabilitat de la Generalitat. Següent punt, incorporem un nou quadre a la memòria dels comptes anuals en relació al famós romanent de tresoreria. L'estat del romanent de tresoreria, que a la propera sessió treballarem amb més calma, amb algun exemple, no varia significativament amb la seva presentació.
El que sí que demanem és la incorporació d'un quadre, que és el que teniu aquí, que va just a sota del càlcul del romanent de tresoreria. I és senzillament que es demana a les entitats que tenen un romanent de tresoreria no afectat, el que diem de caràcter genèric positiu, han d'incloure també les obligacions pendents de reconeixement al pressupost, és a dir, el que anomenem les despeses meritades que no s'han imputat al pressupost. Lògicament, això té un sentit i és que cal que considerem raonable i necessari informar la memòria que si una entitat té un romanent de tresoreria positiu però té pendent d'incorporar al pressupost despesa que pel motiu que sigui no ha estat incorporada, s'ha d'assenyalar que aquest romanent, home, té un ajust que el fa baixar, perquè en tot cas, de cara a poder incorporar aquest romanent o de cara a saber quin és realment el sobrant d'aquesta entitat en aquell exercici, hauríem de treure-li totes aquestes despeses que haguen estat meritades, no s'han incorporat al pressupost. I finalment, s'ha obert un compte 407 pels reintegraments rebuts de l'exercici corresponent a anul·lacions de despeses de l'exercici. Quan hi ha entre el cobrament, la contrapartida té un saldo d'autor, que és aquest compte 407, que ens ha semblat una millora en el detall de la informació en relació al pla marc que no incorpora aquest desglòs. Jo aquí només una petita pinzellada. El tractament de les anul·lacions de despesa corrent, de reintegraments de despesa corrent, en el nou pla comptable no és un ingrés de l'exercici. És a dir, si per exemple revoquem una subvenció i es reintegra, aquesta entrada s'ha de registrar comptablement com una menys despesa d'acord amb la naturalesa de l'operació. En aquest cas faríem una menys despesa del capítol 4 o del grup 6 del compte per dos i guanys de subvencions. Però no faríem un ingrés ni faríem la generació de crèdit, sinó que faríem una menys despesa, anul·laríem els crèdits i recuperaríem el crèdit al pressupost de despesa. Això és la norma general. El pla només ho excepciona per ingressos de poca quantia, per tant, que per el principi d'importància relativa no tergiversa la informació comptable, i per casos de correcció d'errors d'exercicis anteriors. És el compte 773. Però és important aquest matís perquè canvia també l'operativa en aquest tipus d'operacions que fins ara la registràvem a ingressos. Ja per acabar, i ja enllaçant una mica la següent part en la qual us parlarem de la composició dels comptes anuals, dels estats que inclourem els comptes anuals, només hi enllaço també les paraules del David Canada amb aquesta frase: el fons econòmic de les operacions preval sobre la forma jurídica. Això el pla ho insisteix molt a la seva primera part. És molt important registrar operacions que inclús potser no tenim ni formalitzades, però estan existents. Parlo, per exemple, de cessions de béns, adscripcions de béns que tenen les entitats però que no tenen ni formalitzades, no hi ha el conveni formalitzat, però estan existents. Aquestes també han d'anar a la comptabilitat, s'han de valorar, s'han de registrar i, per tant, tot i que potser tenim un problema amb el compliment legal perquè no hi ha la correcta formalització, a la comptabilitat requereix que el seu balanç reflexi, a l'exemple que us he posat, aquesta operació. Per tant, sempre amb comptabilitat, a banda dels nostres expedients, del nostre compliment legal, hem de pensar en operacions que puguin influenciar el nostre balanç, el nostre pèrdues i guanys, que en el fons s'estan produint les operacions però no estan formalitzades o no estan correctament formalitzades, perquè llavors sí que seria una manca significativa d'informació. I per acabar, passo la paraula ja, us explicarem ara el contingut dels comptes anuals en aquest plan a la nova ordre 137.